Durant un llarg període, a Catalunya el tèxtil ha estat la indústria per excel·lència i les característiques físiques i socials del nostre país no es poden entendre sense fer referència a la seva història. És per això que el 2005 es crea el Circuit de Museus Tèxtils i de Moda de Catalunya per tal de gestionar el patrimoni tèxtil entès com a producte final, tenint en compte el gran valor històric i artístic dels teixits, estampats i treballs de puntes. El 2010 es va presentar un llibret que recull ja també una selecció dels mostraris que tenim, que en aquests moments, ara ja 2015, hi ha més de 1.000 documents que són les mostres de les empreses de puntes, empreses d'estampats i empreses de llaneria, sederia, cotó, acompanyat de la història de l'empresa i acompanyat de la documentació que permet que qualsevol persona que faci recerca sobre el patrimoni industrial pugui estirar moltes dades. I també perquè hem de pensar que la moda és una cosa cíclica, amb els nous materials hi ha mostres d'aquestes que són autèntiques meravelles i que poden servir d'inspiració. O sigui que això té dues funcions, una la recerca històrica i l'altra la recerca per la creació permanent, que és el que demana el sector de la moda. Tot plegat és una exposició que pretén esbossar un retrat de la Catalunya tèxtil recent a partir d'uns documents generalment poc coneguts, els mostraris dels teixits, estampats, puntes, cintes i gènere de punt fabricats per les empreses catalanes i conservades en els centres integrants del Circuit de Museus Tèxtils i de Moda de Catalunya. Els mostraris són els àlbums que recullen l'oferta de les empreses en els seus clients i tenien un paper que bàsicament pels viatjants i també pels fabricants. Els viatjants portaven els mostraris a la maleta i anaven a oferir als seus clients que sobre aquests mostraris triaven i després feien la comanda, i per les fàbriques era el que els servia de guia pel producte que anaven fabricant i també per portar una mica de seguiment, anotar coses, és a dir, que són la història, realment la història de l'empresa. Però també hi ha posades en carta, també hi ha els dissenys originals, també hi ha documentació administrativa, que llavors tot això junt és el que fa realment la història de l'empresa, les comandes, la maquinària que tenien, els clients que servien, els proveïdors. Tot això ens dibuixa un mapa industrial del país i això és el que els tres museus del circuit, el Museu d'Arenys, el Museu de Premià i el Museu de Terrassa, van començar a treballar perquè entre els tres museus tenim una part important d'aquest patrimoni. Des del circuit també tenim la intenció de la base de dades de mostraris seguir treballant, seguir ampliant-la, perquè creiem que és un projecte de futur, de llarga durada, i amb això també animar les empreses a que tinguin en compte que aquests mostraris són part del nostre patrimoni i que cal que si ells per qualsevol circumstància en creuen que s'han de desprendre d'ells, que en pensin en els museus del circuit per donar-nos-els, per cedir-los, per dipositar-los, perquè nosaltres estem interessants en treballar en aquest projecte. Tot plegat pretén ser un retrat de la Catalunya tèxtil del darrer segle, un retrat dibuixat sobre la base de diferents parts que s'interrelacionen i permeten lectures complementàries. Aquesta exposició s'articula en 5 eixos. Una part és la introducció en la que una mica s'explica el que és un mostrari i la seva utilitat. Després, que és aquest àmbit en el que ens trobem ara, que és la història del tèxtil al nostre país a través de 8 objectes, des d'un coixí de puntes que tenim parlant de la producció manual fins al final que trobem com ha anat evolucionant tot aquest sector. L'altre eix serien els paisatges productius, perquè evidentment el que és el tèxtil ha modificat el nostre paisatge. Des del principi que els teníem les fàbriques en el centre de les ciutats, les colònies tèxtils, o bé aquells llocs amagats que ningú sabia que hi havia una fàbrica, però hi era. L'altre aspecte és la crònica, una mica a través dels anys, des de finals del segle XIX, quan estem parlant de les primeres exposicions a Barcelona, com ha anat evolucionant aquest disseny i com ha anat evolucionant també la fabricació en el món del tèxtil. Els dos aspectes que ens quedarien serien les empreses de referència, amb la que hem volgut una mica singularitzar tots els diferents sectors del tèxtil, la llana, la seda, el cotó, a través d'empreses que han estat importants o que continuen tenint una activitat important. I finalment un mapa de Catalunya en el que una mica durant molts anys els diferents sectors estaven distribuïts per àrees geogràfiques. Això potser ha anat modificant, però encara és una referència que hem de tenir en compte.
A través dels mostraris de diverses empreses històriques o actives es vol mostrar la importància d'un sector cabdal en el desenvolupament econòmic del nostre país i com, tot i les dificultats, algunes d'aquestes empreses han estat capaces d'evolucionar i adaptar-se als nous temps. Mireu, s'ha parlat molt de crisi i és cert, però també hauríem de pensar que el tèxtil tota la vida ha estat en crisi, perquè quan no era la seda era la llana i si no era el cotó. És un factor pràcticament intrínsec del propi sector tèxtil a l'haver viscut crisis periòdiques, algunes més profundes, és veritat, que altres, però sempre ha sigut un sector que ha hagut de lluitar per adaptar-se al mercat, per adaptar-se a les circumstàncies, però les crisis normalment el que fan és de filtre. Això vol dir que hi ha unes empreses que no el passen, aquest filtre, i ja ho sabem, i és una pena, i n'hi ha uns quants que es queden per camí, a vegades són molts que es queden pel camí, però sí que els que passen aquest filtre queden sanejats, queden renovats i jo diria que la versatilitat és potser el factor clau que ha sigut i que és del tèxtil i que permet que avui, quan parlem de tèxtil, no estiguem parlant només d'empreses que fan roba per indumentària, que és el que potser la gent del carrer pensa, sinó que són empreses que fan teixits des de filtres per indústries, teixits per automoció, teixits per l'agricultura, per l'arquitectura, per la sanitat. Per tant, hi ha una indústria, continua havent-hi una indústria, el que passa és que potser no en som conscients perquè no la veiem, perquè ara no està als centres de les ciutats, no fa soroll, no contamina. També són uns factors que han afectat molt a la indústria perquè s'ha hagut d'adaptar a unes normatives molt fèrrees de la Unió Europea. Això ha encarit els processos, però també és veritat que el valor afegit del tèxtil europeu no es pot comparar amb el dels altres països. Per tant, sí que hi ha una competència en preus, sí que el sector no pot baixar mai la guàrdia, però el sector tèxtil continua i penso que no l'hem de menystenir en cap moment. Així doncs, aquesta exposició pot ser un bon mitjà per fer present al públic no especialitzat com la indústria tèxtil ha estat i és present en la nostra cultura, el nostre paisatge, el nostre patrimoni i la nostra economia. Però amb això no volem tancar aquest cicle, perquè la intenció des del Circuit de Museus Tèxtils i de Moda de Catalunya és oferir a la Diputació de Barcelona que aquesta exposició es pugui itinerar a molts altres museus. Estem convençudes que és una exposició que es pot veure arreu de Catalunya. Quin poble no ha tingut alguna relació amb el tèxtil? I si no tenim el cas del museu que acaben d'obrir a Mataró, a Can Marfà. Vull dir que és una exposició que pot estar a qualsevol poble, que explicarà alguna cosa de cada un dels pobles i de cada un dels aspectes del tèxtil que és tan important. L'exposició es pot visitar al Museu Marès de la Punta d'Arenys de Mar fins al 20 de desembre de 2015. Després, itinerarà al Centre de Documentació i Museu Tèxtil i al Museu de l'Estampació de Premià de Mar.